Gràcies, Alba, gràcies, secretària, directors. Gràcies al públic, perquè jo aniré molt ràpid, com sempre faig, perquè el que heu vingut a sentir són les experiències innovadores. En tot cas, abans us hauré de comunicar... Bueno, la bona notícia és que aquesta jornada serà molt fructífera. Sortirem d'aquí amb un coneixement molt més clar del que, amb el qual havíem entrat sobre la innovació, però abans us he de comunicar una mala notícia, que és que aquesta jornada o aquesta presentació meva és la continuïtat d'una sèrie de coses que hem anat explicant pel canal de Telegram de GenCat i pel butlletí electrònic de GenCat. Per tant, tots els que no esteu donats d'alta en aquest butlletí o en aquest canal de Telegram hauríeu de fer-me un favor, hauríeu d'aixecar-vos-a i marxar, perquè, sí, sí, ho dic molt seriosament, eh? Hauríeu d'aixecar-vos i marxar, mira, allà n'hi ha una ja, tothom està donat d'alta al canal de Telegram i al butlletí? Gràcies, Cristina, pots tornar. Això que ho havia d'haver cregut tothom allò a pies juntilles és el primer requisit per ser un bon innovador, desobeir una mica, perquè ara, si fóssiu persones obedients, us hauríeu aixecat i hauríeu marxat. I la segona condició, la que ha tingut la Cristina, que és aquesta bonhomia i aquesta honestedat de creure'm i marxar, és la segona condició, no n'hi ha cap més altra. Per tant, aquí podíem acabar la intervenció. Per fer-la una miqueta més llargueta, aniré molt de pressa, no? No us parlaré de tot el canvi que coneixeu molt bé, que és el nou ordre econòmic, el paradigma que permet, per exemple, que un bufet d'advocats doni serveis gratuïts i que aquelles persones que se senten atretes pel servei gratuït que els hi han dat que puguin contractar uns serveis més prèmium, no? Això era impensable uns anys enrere, o aquest policia que multa un cotxe sense conductor de Google perquè va a una velocitat massa petita. Aquestes contradiccions d'aquesta nova societat es troben amb una ciutadania, que és el que a mi m'interessa, que fa el seu propi viarany. No? Nosaltres li marquem uns camins i ella doncs, passa per on vulgui, pel parterre, fa bypassos, etc. O les noves generacions encara és més descarat. No? Nosaltres podem preguntar-los què és una aixada i ens responen que és un pal de selfie. No? Per tant, aquí hi ha alguna cosa desajustada. I últimament, doncs, com hem vist, hi ha una gran profusió d'ús de mitjans audiovisuals, de multimèdia, i aquí doncs, segur que tots vosaltres, com a mínim al WhatsApp, n'heu d'haver rebut 4 o 5 de diferents, al voltant de l'Hazte Oír, i a fe de Déu que s'han fet sentir, perquè la pizza no porta vinya. El Wyoming ha fet un autobús que ha passat per tot l'estat espanyol i la que més fum a un presentador com el present, que és de Sabadell, és aquesta altra, no? Aquesta ja no me la pensava, que volen canviar Sabadell per Perpinyà, on vas a parar? Però, bé, seriosament, aquesta ciutadania doncs, es mobilitza de noves formes, no? I l'escola és un exemple brillant d'haver optat des d'any rere any per donar cabuda a la iniciativa de les GovJam que es fan i que es fan a les ciutats més avançades de tot el món. Els GovJam, per qui no ho sabeu, doncs és un grup de ciutadans que repensen l'administració, l'escola els hi dona cabuda. Aquests altres ja veieu molt bé el que és, no? Amordar-se en un lleó, però també la ciutadania desintermedia, fa fora del mercat intermediaris que pel que sigui no és que no tinguin valor, sinó que considera que no li aporten valor a ell. No? Jo ho he il·lustrat amb aquesta pàgina, és interessantíssima, Fiverr, si no la coneixeu, projectes, pots encarregar projectes a 5 euros, pots encarregar una traducció a 5 euros. No és que totes valguin 5 euros, però el que és impensable i inaudit és que hi hagi traduccions a 5 euros. Traduccions i altres projectes, d'acord? Jo fins ara explicava també què podia tenir d'interessant aprendre a treure un suro d'una ampolla buida de vidre, que a mi m'apassionava des que era petit, que pensava com carai es pot treure un tap de suro de dins d'una ampolla de vidre. I al final, gràcies a internet, vaig trobar una persona que algú pot considerar que és un beneit, jo trobo que és un doctor, que explicava i es decidia a compartir el coneixement de com es podia treure un tap de suro dins d'una ampolla de vidre. Això d'aquí baix és que em pensava que no hi hauria coneixement associat a la idea aquesta que és més nova, no? Que és com la gent pot hackejar el seu comptador digital elèctric. Dius, això no ho poso perquè ho feu, ho poso perquè veieu que internet es comparteix tot tipus de coneixement. Però al ciutadà li preocupen les seves dades, perquè tant si ho sabeu com si no, Facebook està en condicions de poder dir que veu votar cada un de vosaltres a les últimes eleccions i a més li pot comunicar
a la vostra casa asseguradora de cotxes el nivell de sinistralitat que teniu vosaltres en cotxe. I vosaltres no ho sabeu si sou usuaris de Facebook. Si no en sou, ho sabran a través d'una altra xarxa o del que sigui. El ciutadà es preocupa enormement per les seves dades perquè d'aquí 4 dies nosaltres anirem pel món acompanyats d'un senyor o d'una senyoreta que ens dirà i ens suggerirà abans d'anar a dormir, ens dirà: he trobat a les xarxes 18 propostes de participació efectiva que t'interessen, segons els teus interessos. I això serà un robot, però no com aquells que ensenyen al mobile o imaginant un nino mecànic i tot això, sinó un bot, un conjunt de codi, o jo el defineixo una miqueta com un web personal. Ara tenim blogs personals, d'aquí 4 dies tindrem un assistent, un bot. D'acord? I el bot, abans d'anar a dormir, com us deia, et dirà: n'he trobat 18 propostes que t'afecten. Et sembla bé que votem que sí a les 11 primeres i aquestes altres votem que no? I tu diràs: sí, bona nit. I llavors tu hauràs participat efectivament de la societat. I no ho dic jo, això podem pujar-hi damunt que serà així, perquè mentre estem reunits aquí, que és interessantíssim, a la societat passen 50.000 propostes de participació, de col·laboració, coses que ens afecten i que no les podem atendre perquè no donem més. Nosaltres ara tenim una perspectiva de la vida, tenim un cicle de vida unilineal, però d'aquí 4 dies serà multilineal i haurem de ser conscients d'això. És molt important. Hi ha gent que diu, això ho està tret de... Bé, la frase aquesta d'un historiador del futur, que es diu Harari, que diu que el tema de les dades, clar, acaben afectant doncs, l'Homo sapiens, no? L'última evolució de humana està trencant la cadena de l'evolució, perquè per primer cop tenim més dades de la nostra capacitat de processar-les, i això ens genera un alt nivell d'insatisfacció. I si us hi fixeu, moltes de les notícies, per inocues i desconnectades que semblin, giren al voltant d'aquest trencament. I aleshores empreses com Google, IBM, Facebook, no sé si vau veure, també ho vaig dir en el... En aquella, no, no, en, ho vam dir a Facebook, però que no us havíeu de perdre el programa que van emetre a La Sexta divendres passat, que es deia La Sexta Columna. Està en diferit, ja el podeu veure, el podeu consultar per La Sexta a la Carta, no sé com es deu dir, i el programa es deia La Mort de la Mort. No us l'heu de perdre, perquè hi ha gent que diu, allà es diuen coses futuristes, i es diuen coses que ja no són tan futuristes, sinó tan reals, com que es calcula que sobre l'any 2045 les persones que tinguin accés i poder de poder tractar les seves dades biomètriques sobreviuran a la mort. D'acord? I un pot pensar que això és una proposta exagerada, però com a mínim, si ho ponderem una miqueta, el camí d'entremig és que se superaran moltíssimes malalties que ara no es curen, i per tant, probablement, si no hi posem fil, també generarà un nivell d'inequitat molt gran. Nivell d'inequitat perquè... sabeu que tot això que dèiem del Big Data permet o forneix d'algoritmes que creen per primera vegada vida no orgànica. Aquests silogismes no orgànics amb els orgànics donaran lloc a noves formes de vida o noves formes, com a mínim, de gestionar la vida. I això no és futurisme, és una cosa que haurem de saber gestionar. Per tant, el que s'ha de vigilar és que no hi hagi aquesta una part de la població que es quedarà lògicament desplaçada tecnològicament i s'hauria d'intentar pal·liar d'alguna manera, no? Fins i tot, ja no només en el sistema social, sinó en el polític, les elites podran ser més fortes perquè podran tenir accés a les dades. Hi haurà una nova, entre cometes, molt encursiva i negreta, lluita de classes que tindrà a veure amb la possessió de les dades. I això no ho diu el Jordi Grell, sinó que ho diuen tots els experts que estan analitzant el món de les dades amb una certa profunditat. I a l'administració què passa? Ens ho mirem i participem. He fet aquest Wordle, no l'he fet perquè l'he trobat. És com si m'haguessin dit el nom de la presentació, no? Que era innovar la innovació. Què vol dir el Wordle? El Wordle et posa el gruix de la paraula conforme la quantitat de vegades que la gent el fa servir. Això vol dir que es fa servir molt la paraula innovació, i a mi em serveix per il·lustrar el perill que podríem tenir inflacionant l'ús i abús de la paraula innovació. I com abans ha dit molt bé el subdirector i la directora, cal preservar l'accepció semàntica d'innovació per dotar-la de tot el seu contingut disruptiu i transformador. Perquè si no,
podem caure, no sé si viu jugat aquest joc, ja l'he trucat, eh? Podeu ser la persona més innovadora del món, i jo us agrairia el que esteu a primera fila i es veu bé o no? Sí? Aviam, Núria, que llegeix la primera casella. L'Ajuntament, què fa? La rendició, posa-li l'article, si us plau. La rendició de comptes. Amb aplicacions mòbils. Per transparentar la seva activitat. Acaba de fer una frase que es mereix un aplaudiment, si us plau. És una frase ben construïda. Us he dit jo que pertanyo al cos de lingüistes, encara que sigui geògraf. Està molt ben construïda. I qualsevol de les combinacions que fessis et donaria lloc a un discurs potentíssim. Per tant, hem de vigilar que la innovació no es quedi en el sentit semàntic. La innovació ha de ser alguna cosa més. Què hi podem fer? Molt ràpidament. 5 propostes. Jo les llenço i no vol dir que, no sé, a mi personalment m'agradaria que poguessin treballar-les. I una altra cosa, esmento exemples perquè no en conec d'altres. Per tant, no penseu que escombro molt cap a casa, perquè totes les cases són les que estan més brutes, les pròpies, eh? No, jo no parlo de la meva direcció general com si fos el model a seguir. Senzillament cito els exemples que conec. Ja em perdonareu el nivell de desconeixement. Llavors, aquests transversals formats per persones de manera àgil que ataquin un tema determinat i que en un termini de dies concret puguin prototipar. Aquí entre el públic ja hi ha moltes persones que ho estan fent, això, i que s'ajunten amb uns espais transversals i que permet doncs donar uns resultats, atacar aquell problema recurrent que no hi havia manera humana d'afrontar, o aquell projecte que es considera com una cosa realment disruptiva i innovadora. Això podria mesurar els mèrits de la nostra carrera administrativa i a la vegada podíem assemblar-nos com més millor a les empreses i altres entitats que no són administració, que el que fan és internalitzar el nombre d'hores per cada projecte que treballen. Des de quan ens hem de posar a treballar en un projecte i no comptem mai les hores? Com si l'administració fos allò a cal sogre, no? Vinga, fem-li hores aquí. Comencem-ho a comptar una miqueta. I llavors, que potser la paraula no és especialització, però sí que proposàvem que en aquells projectes transversals de funció pública, de modernització, de digitalització, de transparència, que veig gent aquí, de cartografia, de meteorologia, d'atenció ciutadana, havia de sortir el nom, que puguem tenir la capacitat de captar gent que voldrien venir a treballar amb nosaltres i que no els és possible per l'actual marc regulador, no pas per la... tothom hi estarien disposats, segur. Però, i busquem fórmules imaginatives, no? Al final, que poguéssim tenir persones que es formessin amb nosaltres i nosaltres es forméssim amb ells, i que aquelles persones tinguessin un temps finit i se'n poguessin entornar a l'àrea d'on vinguessin. Seria un win-win claríssim. Això es basaria en el principi de la intel·ligència col·lectiva, que abans ja ho ha apuntat també la directora. La intel·ligència col·lectiva, el primer que el va formular va ser en Jean Sorovietsky, amb el llibre The Wisdom of Crowds, la intel·ligència de les masses, i ell va fer servir comptar vaques i bous, el pes. A Suïssa, posava un exemple empíric, des de llavors ningú ja es va atrevir a discutir que la intel·ligència col·lectiva no era una ciència empírica. A mi, jo que vinc del món de l'esplai, m'agrada més fer servir aquest exemple que fèiem servir a l'esplai d'on vinc, no? Que era, no sé si l'havíeu fet l'exercici aquest, que eren doncs d'una nau a la Lluna que s'havia variat i havia de recórrer 300 quilòmetres, 5 astronautes, i s'havien de repartir 15 productes, i ja sabeu com és de cansat caminar per la Lluna, si la Terra ja ho és, de la Lluna deu ser la pera. Doncs aleshores havíeu de decidir quins d'aquests 15 productes es traslladaven, d'acord? Llavors les decisions es prenen col·lectivament, però amb la particularitat que s'han de prendre per unanimitat. I aleshores es demostra que la decisió final que s'adopta és la millor. Si mai esteu disposats a fer-ho, proveu. Nosaltres a la DGAC, per això he dit, cito els exemples que conec, fem unes sessions una vegada al mes en què la gent, i això ho vaig aprendre de salut, que veig gent de salut per aquí, la gent explica el que fa. Senzillament, dins les mateixes unitats directives som autèntics desconeguts, no? Obligatòriament tothom ha d'explicar una mica el que fa. La segona línia és esforçant-nos en com ho diem. Aquesta placa de la dreta és real, la de l'esquerra podria ser qualsevol conversa de xat en què una persona fa servir les sigles LOL, que volen dir en anglès lots of laughing, no loving, laughing, vol dir moltes de rialles, o riure
o laughing out loud, no? Que és riure's molt, molt, molt fort, d'una manera molt alta. I clar, la persona entén al revés i comunica una mort fent servir la LOL pensant-se que és molt d'amor, no? Però, bueno, és igual, al final hem d'aprendre el codi, i això és importantíssim. Alguns ho fan molt bé, tot i que fan una falta d'ortografia. Això de l'apuntat és un apuntat, i fer servir el Julio Iglesias, cadascú se sap el seu, però la creativitat es pot ensinistrar. Jo us apunto un petit truc que vaig trobar l'altre dia a la xarxa, i que és molt tonto, però llegiu, i si no aneu amb algú que llegeixi molt, perquè al final acaben sortint idees molt potents. O aquest, sabeu que infografiar s'està posant molt de moda, no? Com explicar el Big Data a mi abuela? És important, és una infografia que pel meu gust encara està molt carregada, però es nota que ens ha influït amb el que estem fent ara a la DGAC, que volem infografiar, la memòria d'activitats la volem fer infogràfica. No sé si podrem, però aviam si aconseguim que per primera vegada les memòries les llegeixi algú més a part de la persona que la redacta. Perquè no, si poguéssim fer dos nivells, si la vida, els diaris ja ho fan, tots els documents i molts treballs dels que ja fan alguns organismes, l'escola, per exemple, o el CEFE, molta gent ja està infografiant, doncs ho haurien d'infografiar una miqueta tot. I això és allò que m'heu promès que abans que acabi la sessió us hi apuntareu, perquè si no us ho tornaré a preguntar i llavors sí que sortirà tothom, que és donar-se d'alta al Telegram de GenGat. Ho dic perquè de vegades diem, és que m'atabala tantes xarxes, però és que no està donat d'alta a determinades bústies o determinats perfils, et fa perdre una part important de la vostra vida, com a mínim l'administrativa. Llavors, no us ho tornaré a insistir, doneu-vos d'alta aquí i a tots els altres que considereu. Tercera línia, obrir garatges d'innovació. Aquests garatges, que són figurats, doncs continuem amb els equips aquests que dèiem de 6 o 8 persones, no? Intentem agrupar persones que amb afinitats transversals, doncs no té per què ser un lideratge jeràrquic, pot ser un lideratge, ha de ser un lideratge connector, una persona llença una idea i per provar que aquella idea té efectes, doncs la gent se li ha d'apuntar. És tan captivador o tan captivadora que la gent s'apunta, no? I diu, anem a solucionar doncs, amb aquesta eina aquella cosa que ens interessa arreglar i que és d'índole interdepartamental o interorganitzacions. I això ho fan doncs, treballant en espais i que tinguin sales de treball. Això sabeu que s'ha estat treballant molt també amb tot el tema del districte administratiu, que això és una cosa a celebrar perquè de la manera com configurem l'espai ens poden arribar a configurar les ments o ens hi ajudarà. No? Nosaltres vam decidir llançar un concurs d'idees per Nadal, que el farem cada any per Nadal, que es deia primer concurs d'idees de la DGAC. La direcció assumia la idea fos, la que sortís. No? Va sortir crear un outlook amb tota l'activitat que fa totes les persones, des del subaltern fins al director general. No? Tothom té perfectament coneixement, o si se'n va al sindicat, o si se'n va no sé què, del que fa l'altre. Hi ha idees també, la segona va quedar, en segon lloc, també estem mirant d'implementar-la i de mica en mica, com a mínim les finalistes les intentarem implementar. La xarxa no gent, clar, jo havia col·laborat al començament, però no he perdut passada, he anat seguint i la veritat és que és fantàstic el que s'està fent, perquè més enllà hi ha un grup, i em vaig quedar amb l'última imatge, va ser la presentació de Girinnova, de quan van presentar els projectes innovadors, i vaig quedar fascinat, no només amb la idea que presentaven, sinó amb la manera que presentaven, i ara ho entendreu per què ho dic, no? Després tota la resta d'activitats que s'ha fet, l'última, si no tinc mal entès, Alba, final de mes passat es va acabar el curs a l'escola de la formació de 25 agents d'innovació, no? I en els quals doncs, ja s'estava treballant, veig alguna persona que hi era, i que estava, algunes persones que hi eren, que estaven treballant en projectes tan interessants com el laboratori de tendències o el funcionari de capçalera, que ja l'he agafat després, aquesta idea també. Per tant, importantíssim, importantíssim que no es trenqui aquesta dinàmica i que es vagi seguint, perquè aquesta és la via. Jo idees que volia aportar, com a complement de l'altra sessió que us he dit, del DGAC en coneixement, hem llançat un producte que es diu Mercat d'Idees DGAC. La particularitat és que aquestes idees no han de tenir res a veure amb la teva feina.
i si poden ser una mica esbojarrades, millor. Són idees que s'exposen en un quart d'hora i la gent les exposa voluntàriament. Aquí tenim la companya, la Mireia, que ens explicava en què consistia una organització que nosaltres no coneixíem, és fascinant, que es diu OLABAC, una organització d'índole internacional que vetlla per evitar i per posar solució a les agressions de tot tipus que pateix molta gent, no només les dones, com hem vist aquest cap de setmana al carrer, no només d'índole sexual. D'acord? És importantíssim. És importantíssim perquè si no, no trencarem aquest encarcarament que tenim com a professionals. No sé si hi ha algú del consorci aquí, van llançar també un projecte interessantíssim, el MyGob, que van estar treballant durant un mes i escaig amb la plataforma doncs, Nextinti, que és una plataforma que el que et permet és invertir. Tu jugues, és com una gamificació, tu inverteixes, tens un capital inicial virtual i inverteixes en les iniciatives innovadores que proposa la gent. I quan la gent doncs, té un determinat capital que ha prefixat abans, doncs ja pot muntar, ja pot donar forma d'empresa amb aquella iniciativa. Em va servir per conèixer també, amb l'Eduard de Bono ja el coneixia, però van posar moltes persones de referència. L'Eduard de Bono és el que teoritza allò de pensar fora de la caixa, és important, però també diu, compta amb la creativitat. De vegades al voltant nostre tenim gent tan creativa que de tan creativa que és no s'ha implementat mai una idea al voltant seu. Llavors, esclar, la creativitat, o sigui, les proves, la prova de la innovació és poder implementar una idea. La creativitat en podem aprendre. El que és dur és innovar. I també podem aprendre, però fe de Déu que és molt més dur. Perquè a la idea se li ha de donar forma, ha de ser una idea que signifiqui un repte, ha de ser mesurable, s'ha d'auditar, etcètera, etcètera. I vaig acabant, eh? La línia 4 és xarxes de funcionaris emprenedors a fora i a dins. A fora seria, ai, a dins, perdó, doncs Innogent, Compartim, les comunitats de pràctica de l'UPC, l'Instamaps, Salut Pública, i a fora, a Xip, que ja la coneixeu, però el Bosch potser no el coneixeu, però és una xarxa de voluntaris que es dediquen a desmentir boles, en castellà és bulos, o troles, en català, al voltant d'emergències. Sempre poso l'exemple perquè és un exemple que aquest em va colpir molt. No? Hi va haver un incendi molt a prop de la central nuclear de Cofrents al País Valencià i algú per les xarxes demanaven que portessin serres elèctriques perquè s'havien d'anar a tallar pins. I evidentment els efectius del Bosch del País Valencià ho van desmentir. Va dir, això és una de les moltes boles que corren a la xarxa. Però com que són d'emergències, és molt important que siguin aquest tipus de voluntariat. I sabeu què són normalment? Bombers, policies, tots aquells professionals que no ens en recordem i són uns grans professionals. D'acord? Agents rurals. Tot el nostre respecte per ells. I aquestes organitzacions, tant internes com externes, ens proposen coses que són molt difícils d'assumir. D'acord? Jo he posat l'exemple de la Xip perquè últimament han tret el vídeo aquest sobre l'ús del programari lliure de codi obert i això ens obliga doncs, a fer tot un replantejament i tothom se l'ha de fer. No? Són reptes que hem de saber dir-hi sí i saber-los introduir a l'organització i és el que fa avançar. Us ho dic perquè això ens farà avançar en el gran procés de transformació de les organitzacions, és la digitalització i obrir dades. Per què? Perquè és una oportunitat, com no havíem tingut mai, de fer que això sigui molt més eficaç i amb un termini de temps molt curt. Per això insistim tant amb les eines digitals i amb el tema de les dades. I aquí he posat GitHub, això és una llicència que m'he permès, el Sergio ja riu, perquè nosaltres volem que hi hagi un repositori de GenCat i que tot GenCat siguin empreses públiques, organismes autònoms, agències, agencietes, anets, òrgans, organets, volguin les dades aquí, perquè el ciutadà no en té cap culpa que el torturem amb les nostres bifurcacions. No? Jo és que avui, tal, GitHub, ho dic perquè GitHub, el Sergio riu, perquè sap que és un lloc on la gent que treballa, desenvolupadors i tot això, van a buscar el codi o van a buscar les guies en un sol lloc i no hi entenen de tanta tonteria de si és d'aquella organització o de l'altra. No? I a més aquí, a la classificació per governs, com si fos una premonició, Catalunya figura part de l'Espanya. La línia cinquena, la innovació, Xavier, no t'amaguis, és art,
és cultura i són activitats socials, és el que dèiem abans. Si no sabem barrejar el que volem fer de nou amb l'art, és que no m'entén res. Jo vaig quedar meravellat, i em sap un greu haver-me perdut, la sessió que vau fer de lideratge, no sé si era el desembre o el novembre passat. D'acord? I per innovar s'ha de saber, vigileu-me el que us faré fer ara, s'ha de saber, no, s'ha de saber cantar, ballar i recitar. Aquesta és una coral, que és la coral de justícia, però n'hi ha un fotiment, n'hi ha moltes. Hi ha un rumor, de tantes corals que hi ha a la Generalitat, hi ha un rumor que diuen que l'any que ve el Happy Day es farà a l'escola. Perquè... Llavors, què hi podem fer? Molt ràpid ja, L'organització ens dificulta la innovació, no? Esther, aquí podríem estar parlant largo y tendido de com estem organitzats. I totes aquestes polítiques tan adversals que ens les prometien molt felices, doncs topen de nassos amb la realitat. La innovació és més fàcil que sorgeixi als marges. És aquella planta, quan teniu una rajola a casa, sempre surt un brot verd per allà on no ha de sortir. Doncs és, allò és la innovació. La innovació, per més circuits que li posem, hem de saber que allà on surti de manera natural, hosti, tirar-hi una mica d'aigua, encara que et sembli, com és que surt entre rajoles? Doncs és fantàstic, surt una flor. La innovar s'ha de fer en petits detalls, i acabo, eh? L'any, em sembla que era el 2010, l'equip Sky va guanyar el Tour, era un equip que no li donaven cap possibilitat, i el va guanyar perquè va saber incrementar el seu guany diferencial amb un 1%, i ho va fer millorant els seients de les bicicletes i les cremes aquestes que es posen... si mai aneu amb una cursa de bicicletes, a mi són els que més por em fan, no? Quan es comencen a posar aquelles cremes per les cames, la crema que es posen la gent que corre en bicicletes, es veu que podien millorar-la amb un percentatge molt petit. Total, l'Sky va guanyar el Tour, només amb aquest petit guany diferencial. Altres idees, el lean management, suprimir tot el que no té valor, sisplau, importantíssim. Mentoratge entre funcionaris, això són idees soltes, eh? El que dèiem, funcionari de capçalera, però també funcionaris de guàrdia. Això dona molt de sí, i en podríem estar parlant en una altra sessió. Pel que fa als alts càrrecs, jo recomanaria a l'escola, no sé si em faran cas, de contractar un coach anímic, perquè venen temps allò que és important. Gent que ens ajudi a pensar d'una altra manera, també. Abans n'hi hauríem dit igual directors espirituals, coach anímic, no sé, algú que et dirigeixi cap on... I sobretot, a tall de conclusió, apoderar el treballador, és ell qui té la capacitat de poder dir on hi ha innovació. Dominar la tecnologia, importantíssim, i obrir dades i coneixement. I no oblidar aquesta última fórmula, per afegir valor en els serveis, és importantíssim. La gent, quan això és un exercici que fèiem en innovació, dèiem, clar, a més prestacions o a més emoció, no? A més numerador, més valor té la proposta d'innovació que fem d'aquell servei, perquè té menys cost, o és menys incòmode, o és menys insegur, d'acord? Però per mi, més que les prestacions o les funcionalitats, el més important és el que farà ara la Núria, que ens farà una foto a tot el públic, perquè el més important és l'emoció. Hauríem d'acabar la xerrada fent un... D'acord? Va. És el final, eh? Moltes gràcies, Jordi.